Aquest cap de setmana haurem de seguir les evolucions dels nostres equips des de la distància. Començarà el juvenil A, que juga dissabte a Mallorca, seguirà el femení a Logroño i tancarà l'Espanyol B a Castellón. Els tres esperen tornar amb un resultat positiu de les seves visites. L'Espanyol B, que va veure frenada la seva bona ratxa diumenge passat davant l'Hèrcules, jugarà a 5:45 a Castàlia. Els locals atravessen el seu millor moment de la temporada i porten 5 partits sense perdre. El tècnic David Gallego confía en las opciones del seu equip. Bueno, la verdad es que al final jugamos con un Castellón que no tiene nada que ver con el Castellón que vino aquí. Primero porque hay otro entrenador, la propuesta es diferente, y segundo porque tiene 8 caras nuevas. Y el hecho de estar mejor en su momento no lo sé. Lo que sí que sé es que tiene más potencial del que tenia un aquí. El juvenil A torna a les Illes Balears aquest dissabte. L'equip dirigit per Moisés Hurtado s'enfronta al Mallorca, que va guanyar els blanquiblaus en la primera volta. El tècnic espanyolista té clar què ha de fer l'equip per seguir en la zona alta de la clasificació. Hemos de intentar seguir sin cometer errores, que estamos en ese aspecto muy bien, en ser eficaces, ser agresivos, ser contundentes. El equipo está con confianza, que yo creo que es lo más importante. Todo el mundo está metido en la dinámica, que para mí también es muy, muy importante. Sabemos que son 9 partidos donde van a haber contratiempos, porque al final todo el mundo se está jugando cosas, però hay que luchar. Importantíssim és el partit del femení. Les de Joan Bacardit juguen davant un rival directe, al Logroño, amb la victòria com a clar i únic objectiu. El tècnic ens explica quin partit espera i on poden estar les claus. Controlar les transicions del Logroño, tenen una jugadora que han fitxat fa poc que en 4 partits o 5 ja porta 7 gols, i cada vegada que perdem la pilota faran joc directe, transicions ràpides, per tant paciència en pilota i vigilàncies defensives. Si voleu gaudir del millor futbol base i femení aquest cap de setmana, consulteu la nostra agenda.